Bona nit i benvinguts a Quarta Mansió. Aquesta nit us presento un nou relat que he titulat El piano, com aquest d'aquí. Fa cosa i tot, veure'l així. Bé, El piano és el relat d'avui que espero que us agradi. Ja sabeu que aquest canal va de relats curts que faig per a tots vosaltres que patiu nits d'insomni. Alguns són de terror, i per fer por, altres són de misteri. Al relat d'avui surt algun personatge que vaig fer servir com a font d'inspiració i em va donar la idea per escriure'l, això sí, regirant una mica la realitat del cas. Al final d'aquest videorelat ja us en faré 5 cèntims. Bé, espero que passeu ara una estona entretinguda. Gràcies per escoltar Quarta Mansió i ja sabeu que si voleu us podeu subscriure en aquest canal, per aquí baix, on trobeu, no sé. I si no voleu, doncs bueno, doncs és igual. En fi, ens veiem d'aquí una estona. Tenia 10 anys, a casa, va entrar per la finestra del menjador un piano de cua, d'un color negre imponent, brillava com un mirall. D'això ja fa 32 anys. El van comprar pel meu germà gran, qui va voler estudiar música i ho va aconseguir. Els pares no li van posar cap impediment, era el mimat de la casa. Suposa que ha de ser el petit de la casa el mimat. Doncs a casa era ben bé el contrari. Per sota del meu germà també hi havia la nostra germana. Ella sempre anava a la seva i no feia soroll. Jo era allò típic que es diu l'ovella negra. Aquell piano era sagrat i jo li tenia molt de respecte, però no pas al meu germà, que aconseguia tot el que volia amb un simple picar de mans. Aquell piano era més alt que jo. Quan el meu germà el tocava, deixava l'enorme tapa principal oberta i que aguantava amb un recolzador, però jo no arribava a veure les entranyes de l'instrument. L'examinava, li passava els dits per notar la fredor i acariciava les potes de fusta exquisidament esculpides. Quan m'acostava massa, el meu germà em picava les mans amb una vara de fusta, una mena de batuta que tenia una goma incrustada a la mateixa punta i que feia servir per passar les pàgines de les partitures. Ell volia arribar a ser director d'orquestra. No sé per quin motiu el molestava tant la meva presència. Si a mi m'agradava molt escoltar la música que tocava. Mai li vaig fer res perquè em tractés tan malament. Era bon músic, això sí, però també tenia un caràcter aspre i podríem dir poc atractiu. Tenia l'ego massa accentuat. «Deixa el teu germà», em replicaven els meus pares. «Que no veus que està estudiant? Va, fuig d'aquí!» L'orgull i l'admiració que sentien els meus pares cap a ell era exagerat. «Això de tocar tan bé el piano li ve del seu avi», deien els meus pares al veïnat i a totes les seves amistats. L'idolatraven de mala manera. Tot era per ell, tot girava al seu entorn. Així és com el van modelar i això explica una mica el seu caràcter. A mi, en canvi, em varen tancar en un imponent i majestuós centre, una mena d'internat per a gent amb problemes de conducta, deien.
Els gelos que sentia em feien fer malifetes i trencava qualsevol objecte decoratiu de casa per cridar l'atenció. Evidentment, aquella no era la millor manera de reclamar més atenció. Jo sabia que el meu comportament no era pas exemplar, però d'aquí a que em tanquessin en un internat, sempre feia cas a tot el que em deien. D'allà podia sortir els caps de setmana i els divendres ja em venien a buscar fins al diumenge al migdia, que ja hi tornava. Allà m'hi vaig estar 3 anys. Suposo que em van servir per bé. Però sempre vaig pensar que jo feia nosa. Els meus pares es van deixar la pell i només tenien ulls per al meu germà. El volien veure triomfar. Ja arriba el malparit! Cridava el meu germà amb un to mesquí cada divendres quan jo entrava per la porta. Jo intentava canviar, però a casa tot seguia igual. Ells no canviaven ni tampoc feien l'esforç, l'havia de fer jo. Passats els 3 anys, pocs mesos després de deixar l'internat, vam enterrar el meu germà. Arrel d'allò, als meus pares els hi va quedar molt perjudicada la salut i l'ànima. Ara tampoc ja no hi són cap dels dos. Quan em renyaven, jo baixava el cap i pujava les escales amunt saltant els esglaons de 2 en 2, tot emprenyat, i em tancava a l'habitació a dibuixar. M'entretenia dibuixant amb llapisos de carbó. Com em quedaven els dits de negres. Dibuixava paisatges i una gran varietat d'animals. Copiava els dibuixos d'unes llàmines que comprava a la papereria de la cantonada, les de l'Emilio Freixas, encara les recordo. Quan tothom dormia, jo escoltava el piano. Quina obsessió la del meu germà, vaig pensar. Fins i tot mort no podia deixar de tocar. Una de les nits em vaig aixecar. Tothom dormia perquè no hi havia cap llum encesa. Com pot ser que ningú es desperti amb el so del piano? Vaig pensar. Reconec que la melodia era molt maca. Sala d'estar tot baixant les escales descalç. La meva mare em va comprar unes sabatilles d'estar per casa amb un conill estampat i mal fet. Era ridícul. Em venien petites i se'm clavaven al taló quan trepitjava a la vora de les maleïdes sabatilles. No me les posava mai. La música seguia sonant i arribant al final de l'escala, una llum difusa entrava per una porta de vidre. Feia molt fred i podia fins i tot veure el vapor de l'alè que em sortia dels llavis entreoberts. Cada cop sentia més fred. L'ambient era humit i després de mort del meu germà, la casa es va tornar molt freda, fosca i tèrbola. I encara que la meva mare encenia la llar de foc als caps de setmana, no s'escalfava gens ni mica. La tapa del piano del meu germà no es va tornar a aixecar. Els meus pares no volien que ningú tornés a tocar les tecles que un dia ell va acariciar. A mida que jo m'acostava, la melodia augmentava, creixia per moments. Quan vaig arribar a la sala d'estar, en arribar a la porta, sí que era fosc, però hi havia un raig de llum que entrava per les finestres que donaven al jardí. La música seguia sonant i jo no hi veia ningú assegut davant del piano. Potser sonava perquè tenia un mecanisme secret que l'activava i tocava de manera autònoma, però esclar,
En aquells moments estava sent víctima de la meva pròpia imaginació. Però a mi se'm passaven 1000 coses pel meu cap pertorbat. No em vaig moure de la porta quan finalment... Sí! Em va semblar que veia una figura davant del piano. Però no semblava que fos l'estúpid del meu germà. O sí, no ho sé. Jo volia veure qui era l'intèrpret misteriós. La llar de foc encara tenia restes d'un tronc que encara fumejava i un punt de llum de les brases deixaven veure la silueta del piano. Ara sí. Quina melodia tan meravellosa, pensava. Transmet pau, transmet bellesa. Però qui tocava el piano? Potser sí que era fruit de la meva imaginació, o era l'esperit del meu germà. El van trobar lligat pels peus i els braços, com abraçat a un arbre i amb les mans amputades, allà en un petit bosc, a tocar del jardí de casa. Però qui tocava el piano? Em seguia preguntant. Tot i que només hi veia unes mans amputades. Eren les mans amputades del meu germà. La policia va dir als meus pares que això no havia passat mai al poble, que no s'explicaven com en un poblet de muntanya tan petit podia ocórrer cosa semblant. Tampoc s'explicaven les petjades que hi havia pel voltant dels fets. Eren petites, pensaven que podien ser d'una dona jove, no gaire alta. No varen descobrir qui li podia haver volgut tant de mal al meu germà. Passats 10 anys, la policia va arxivar el cas. No en van saber prou. Quan recordo aquells anys. Ara ja en tinc 42. Un cop l'any em ve a veure la meva germana. Estic en un lloc paradisíac, amb un jardí magnífic i hi ha un pau i silenci. Abans era una antiga colònia tèxtil, a prop de Solsona, en un poble anomenat Odèn. Aquest edifici també havia estat restaurat com a hotel rural, però no va funcionar, tot i estar situat en un paisatge natural en estat pur. Ara, finalment, és on em trobo. I l'edifici ha revifat com un centre d'alta seguretat. Diuen que és per a gent psicològicament inestable, difícil d'entendre i perillosa. Si jo no m'hagués entregat, la policia no hauria trobat mai l'autor dels fets. La meva germana sempre em fa la mateixa pregunta abans de marxar. Per què ho vas fer? Com heu pogut escoltar, avui us he parlat d'una història fictícia, però sí inspirada en un personatge real. Un personatge que és viu i que encara romandrà uns anys més tancat en una presó dels Estats Units, del comtat de Steuben, concretament a Nova York. Em refereixo a Eric Smith, un noi de 13 anys, pèl roig, que es va fer famós per haver assassinat l'any 1993 a Derrick Robin, un infant de 4 anys. No he fet servir la seva imatge, tot i que la podeu trobar per les xarxes socials. Actualment està demanant la llibertat condicional, però no li és concebuda. El personatge fictici de la història que us he narrat avui també té la mateixa edat i és un assassí que, com heu pogut veure, mata el seu germà, perquè li agafa un arrebatat
ell sabrà què li va passar pel cap per cometre tal atrocitat. Bé, ara us deixo que marxeu de puntetes cap al llit. Bona nit i que dormiu de gust.